ya, ¿no? No te ríes, Aida. No, güey. Espera, espera. Estás. Es que dona molt de verdad. Mira, Peña, que te pasa. ¿Pa? Mira, baix, no. Qué mal. I aquestes són les... M'has donat el paper al rei. S'ha trobat a Badajoz un cadàver d'una dona... No sé si me lleva la... A Màlaga s'ha inaugurat un centre per... A Màlaga s'ha inaugurat un centre per a recolzar a dones maltractades o discriminades i per a donar-los treball. Ara què passa? A Europa es calcula que... no me'n recordo. Que han sigut... Es calcula que... Vale, però això que... Es calcula que 7.000 han sigut les dones maltractades en tot el món. I actualment... Però malgrat els que més afecta... Panoli! Al principi era tot molt bonic. Ell em volia molt. No vull veure més notícies com aquestes. No vull veure més notícies com aquestes. T'estime, t'estimo, t'estimo... No! Vale. No! Més. Violència. B. Gènere. No més! No! Més. Violència. D. Gènere. No més! Riu-te, però... Així la veu de Gemma diguem per allà. No, igual. Pica tot. La canya Isa. Tu no mires a la càmera, no? A veure com ha eixit esta última. Ah, que més sabies. El mate tu... De tu de tota la vida. Gravar? Sí. No més violència de gènere.